Ja falta molt poc perquè la disbauxa del Carnaval torni a la ciutat. Enguany l'esdeveniment seguirà marcat per la recuperació d'activitats històriques pròpies dels segles XVII i XVIII, però amb una gran novetat. L'actor Jordi Martínez serà el nou rei Carnestoltes. Recullo el testimoni de Tortell Poltrona, gran pallasso que ha estat rei Carnestoltes durant 2 anys. És una experiència molt nova per mi, la qual cosa encara ho fa més excitant. Avui tot s'hi val! Durà a terme la proclamació del seu regnat al Born Centre Cultural, que serà un dels punts neuràlgics de la festa. Una celebració que, a més, busca la implicació de tota la ciutat. Volem que sigui Carnaval de Barcelona, passen moltes coses a tots els barris, 34 rues, els esdeveniments de recuperació històrica. Si bé és cert que n'hi ha un que ha tingut un èxit popular superior a la resta i en el qual volem donar resposta a aquest interès ciutadà i donar-li una dimensió, si cap, més gran, gràcies a aquesta consolidació que hi va havent, que és la Tarongiada. De fet, la Tarongiada ha esdevingut l'acte central del Carnaval amb una gran batalla campal, amb globus i confeti que recorda les taronges que es llançaven per aquestes dates a la Barcelona del segle XIV.